Bon dia. Acabem de tocar les 9:30 en el rellotge de la Torre. Avui és dimarts, dia 5 de maig. Si n'hi ha alguna cosa que caracteritza este dia és que és un dia solejat i que va haver un canvi de vent cada 2 per 3. De fet, a més, avui és el Dia Mundial dels Celíacs, el Dia Mundial de la Matrona i el Dia del Patrimoni Mundial Africà. Hem estat a 15 graus entre les 5 i les 7 del matí. Actualment el termòmetre marca 21 graus de temperatura i pujarà a les 14 hores a un màxim de 30. La humitat relativa és del 61% i la pressió atmosfèrica de 1.014 mil·libars. Com diguem, el vent avui tindrà bastants canvis. Ara mateix estem en la situació de llevant. A les 12 canviarà a gregal, a les 13 a mestral i a partir de les 14 tornarà a alçar-se una ponentada no massa gran, però bufarà de ponent. El sol ha amanegut a les 6:58 i es pondrà a les 21 hores. A poc el dia va creixent. L'índex de radiació ultravioleta és de 8 i la lluna es troba en quart creixent. Com sempre, com cada dia diguem, en temps de pandèmia, ves en compte.